Nins. Les taules de multiplicar. La taula de l'1. 1 per 1 és igual a 1. 1 per 2 és igual a 2. 1 per 3 és igual a 3. 1 per 4 és igual a 4. 1 per 5 és igual a 5. 1 per 6 és igual a 6. 1 per 7 és igual a 7. 1 per 8 és igual a 8. 1 per 9 és igual a 9. 1 per 10 és igual a 10. La taula del 2. 2 per 1 és igual a 2. 2 per 2 és igual a 4. 2 per 3 és igual a 6. 2 per 4 és igual a 8. 2 per 5 és igual a 10. 2 per 6 és igual a 12. 2 per 7 és igual a 14. 2 per 8 és igual a 16. 2 per 9 és igual a 18. 2 per 10 és igual a 20. La taula del 3. 3 per 1 és igual a 3. 3 per 2 és igual a 6. 3 per 3 és igual a 9. 3 per 4 és igual a 12. 3 per 5 és igual a 15. 3 per 6 és igual a 18. 3 per 7 és igual a 21. 3 per 8 és igual a 24. 3 per 9 és igual a 27. 3 per 10 és igual a 30. La taula del 4. 4 per 1 és igual a 4. 4 per 2 és igual a 8. 4 per 3 és igual a 12. 4 per 4 és igual a 16. 4 per 5 és igual a 20. 4 per 6 és igual a 24. 4 per 7 és igual a 28. 4 per 8 és igual a 32. 4 per 9 és igual a 36. 4 per 10 és igual a 40. La taula del 5. 5 per 1 és igual a 5.
5 per 2 és igual a 10. 5 per 3 és igual a 15. 5 per 4 és igual a 20. 5 per 5 és igual a 25. 5 per 6 és igual a 30. 5 per 7 és igual a 35. 5 per 8 és igual a 40. 5 per 9 és igual a 45. 5 per 10 és igual a 50. La taula del 6. 6 per 1 és igual a 6. 6 per 2 és igual a 12. 6 per 3 és igual a 18. 6 per 4 és igual a 24. 6 per 5 és igual a 30. 6 per 6 és igual a 36. 6 per 7 és igual a 42. 6 per 8 és igual a 48. 6 per 9 és igual a 54. 6 per 10 és igual a 60. La taula del 7. 7 per 1 és igual a 7. 7 per 2 és igual a 14. 7 per 3 és igual a 21. 7 per 4 és igual a 28. 7 per 5 és igual a 35. 7 per 6 és igual a 42. 7 per 7 és igual a 49. 7 per 8 és igual a 56. 7 per 9 és igual a 63. 7 per 10 és igual a 70. 'La taula del 8. 8 per 1 és igual a 8. 8 per 2 és igual a 16. 8 per 3 és igual a 24. 8 per 4 és igual a 32. 8 per 5 és igual a 40. 8 per 6 és igual a 48. 8 per 7 és igual a 56. 8 per 8 és igual a 64. 8 per 9 és igual a 72. 8 per 10 és igual a 80. 'La taula del 9. 9 per 1 és igual a 9. 9 per 2 és igual a 18. 9 per 3 és igual a 27.
9 per 4 és igual a 36. 9 per 5 és igual a 45. 9 per 6 és igual a 54. 9 per 7 és igual a 63. 9 per 8 és igual a 72. 9 per 9 és igual a 81. 9 per 10 és igual a 90. La taula del 10. 10 per 1 és igual a 10. 10 per 2 és igual a 20. 10 per 3 és igual a 30. 10 per 4 és igual a 40. 10 per 5 és igual a 50. 10 per 6 és igual a 60. 10 per 7 és igual a 70. 10 per 8 és igual a 80. 10 per 9 és igual a 90. 10 per 10 és igual a 100.